vida surtida, que curaré nuestras viudas, que se apuñe varias de arena que nombrar. Es una nueva vida, muy tranquila, para casa que está de Juan, que hasta creure y se valen. Ara, pensaré escuchar una vagada, vaya a comer a Hansi no mañana. Persones que traten de reaccionar. Podré ser jo mateix i no m'espanta res del que podrà venir demà. Quan surti el sol estaré alerta. Em desfaré la llengua i la bandera per entrar en una altra manera. Els altres dones se'n comencen amb l'experiència dels més grans. I no paro de dir-me, ho provaré. I no fa res que repetir-me, que jo podré. I donaré tres de sortida, plorraré primer tres lliures. Que ja em podeu guanyar el darrere, que no em relaxi. Començo una nova vida, i que sigui de seguida. Per casa que ets que diuen si has de creure i ser valent. Ara començo a despertar d'una vegada, veient com era aquesta enamorada. Tot el dia que tens de reaccionar. Ara, per fi la llum fa aquesta llum més clara. No sé jo mateixa i no m'espanta, des del que podrà venir demà. Oh, oh, oh.